Hola. Estàs molt guapa. Gràcies. Potser m'hauria d'haver mudat una mica més, no? Tu també vas molt guapo. Com que creia que era un sopar de feina, no he pensat en posar-me al lloc. I jo vaig amb roba de feina. Quin lloc més xulo, no? T'agrada? Sí. Ja veuràs, la cuina és excel·lent. Ai, ja el coneixes. Sí, venc bastant. Per això mateix m'he pres la llibertat de demanar per tots dos. Espero que no et sàpiga greu. Farem un menú degustació. Molt bé. No em sap greu, a mi m'encanta tastar coses noves. Escolta, Àlex, mira, parlant de feina, he pensat que això de la hipoteca... Aquí al costat hi ha un hotelet amb vistes a la mar espectaculars. Després hi anirem a fer una copa. Bé, jo això no crec que sigui una bona idea. Tu que els papers per firmar. Estarem més tranquils. Vols firmar, no? Sí. Esclar. Idò, molt bé. Després anirem a firmar a l'hotelet. Una margaritota. Sort que m'he mirat els calçons. Que li posaré damunt la taula. Bon dia, carinyot. Bon dia. D'on surts tu? He posat en la rentadora. Vol un cafè a la lota més guapa de Ciutadella? Sí. Aquí el tens. Aquest que t'agrada. Gràcies. Tinc un pot de mal de cap. Ah, sí? Mira, t'anirà bé. Àlex, he trobat una nota d'un restaurant i l'he posat allà per si l'havies de menester. Una nota? D'un restaurant? Quan t'he posat la rentadora, dins la butxaca dels calçons, hi havia una nota d'un restaurant i he pensat que l'hauries de menester per cobrir-la. Que no era d'un sopar de feina. A veure, Maria, atura un moment. No n'hi ha cap de nota. A més, no n'hi pot haver cap perquè no he anat a un restaurant des de fa un mes. És una broma, es va? No. Ara, en sèrio, Maria, crec que hauríem d'anar a fer una visiteta a Montse. Però jo estic bé, estic beníssim. Bueno, tens mal de cap. I després ahir me vas dir que havies comprat un calcetins que no saps on són. Avui dius que has trobat un tiquet que no existeix. Ja sé que són coses sense importància, però no hem d'esperar que vagi a més. El tractament de na Montse te va anar molt bé. Però jo estic molt nerviosa i ara estic tranquil·la. Estic beníssim. O no creus que estigui bé? Ja veig que estàs bé. Però m'has de prometre que si no millores mal de cap anirem a veure na Montse. Encara tenim temps, que no vols jugar un poquet. Si me promets que anirem a veure na Montse. Està bé, t'ho promet. Home. Ili, com va, mona? Va bé.
Bé, Vaida, escolta, i com hem quedat en na Juanita? Han quedat en el cap de cantó de la botiga. I prisa que ja feien tant! Escolta, i què me'n dius de ses espelmes? A tu que no te va telefonar, no? Agafa 2 espelmes negres i que no s'apaguin, Sobretot que no s'apaguin, Sí que m'ho va dir, sí. Però jo només he trobat això de cementeri. Li havia de dur mon pare que se'l sia. Però, bueno, i tu? Jo, que meva, sembla que ha arribat Nadal. Mira. He rastretjat per dalt d'esforços i he trobat aquestes 2 d'un centre de l'any passat. Res, no són negres, però faran espès. Tu trobes que funcionaran? Però, amb això de les espelmes, està ben obsessionada. Des de que va estar en Escarabós ha quedat una mica trastocada, mesquina. Per cert, Tònia, a la botiga que anem a fer? Com que anem a fer? A comprar roba per so professional. Professional? Professional de què? Vinga, lotes! Vale, pues aquest també. Sí, Que l'has vista? Sí. Que saps qui és? És aquella que surt al Secreto de Puente Viejo. Ai, que li diuen na Ruth Llopis. Aquella que fa de vela. No fotis! Sí. Qui? Oh, Nadela! La ciutadellenca del Secreto de Puente Viejo! Sí que ho ets, Però calla, no cridis, que te sentirà. No cridis. Hola. Hola. Són na Juana Pons, per a servir-la. Encantada, Ruth. I nosaltres som na Tònia i na Billy. Encantada, Ruth. Ai, que mos agrades. Molt. Ho fas tan bé. Gràcies. Bé, Però tan molt bé, bé, molt gràcies. bé. Ah, te veien cada dia. Ah, sí? Sí. Que bé. Que has vingut de vacances? Has vingut a descansar. A veure sa família. Bueno, una mica de tot, que venc quan puc, si ella estira molt. Molt. I escolta, i que has vingut a comprar roba interior? Tu deus de tutangues, Jo, això desfil per dins el cul no me fa gens bé. No. Però bueno, tu deus anar ben paladet. A Perdoni, l'estilo brasileño. és que tinc una mica de pressa, vale, vaig fent. Vale, pues, vale, pues reservem el taxi. Ja està. Sí. També, sí. Blanc, negre. Les dues. Sí, perquè sempre... Que trobeu? Que li pot servir, aquest? A nosaltres no mos passaria de Juno, I com ho farem per sa talla? Però ella, que és clavada, sa fulana. Sí. Ella i sa puta duen sa mateixa talla. És que són clavades. Una mica de respecte, no? Bueno. No te posis tan maleita, no, Que tots sabem com va per rodatges, Què diu? Vostè què sap? Però d'on m'han sortit ses loques aquestes xafarderes de Berga? Tu, que t'han sentit, Mosquita muerta de Puente Viejo? Que t'has cregut, Mosquita muerta de Puente Viejo? No me toqui! M'ha pillat! Però què diu? M'ha pillat! Poca vergonya! Que t'has cregut! Que t'has cregut! Alla gloria militar, che rubino alla vittoria, alla gloria militar, alla gloria militar, alla gloria militar. Telefono, avanci, Eugeni. Ciao Tony, caro mio, ¿cómo estás? ¿Cómo va el verano? Verano, diu, todo és amb el seu de porc que duen s'enciamades, no hi ha por, no. Caterina, fíjate meua, un desastre. No sabes qué nos ha pasado con David, mi nieto. Y yo, el otro día no... ¿No qué me dices? No puede ser. Un desastre. 100.000 euros nos piden. ¡Oh, Santa Madonna!
Ma esto es mucho dinero. ¿Y cómo lo haréis? No sé cómo lo vamos a replegar, espipollando de aquí y de allá. Si yo os puedo ayudar. Lo sé cierto, lo sé cierto. Si tú estuvieras aquí, remanarías. Y con la palica que tienes, seguro que nos farían un descuento. Que los italianos tenéis mucha maña para demanar, ¿eh? Ma si tu crees, Tony, ma yo puedo hablar con mi tour operador para que me manden a Menorca e io vengo a ayudaros. Ah, jo crec que no fa falta, no. Ja ens en sortirem. És que més aquí, ara no hi cabem pas tots, no? Ma no, tranquila, io vado a un hotel. Ma no quiero molestar. Mai anaries a un hotel, tú, que me entere yo. Por la estada no pases pena, que en mi casa hay habitaciones de sobra. Tú podrás ir al teu chando. Te presentaré a las amigas y el hijo de la Pili, el padrinote. Verás tú, iremos a hacer el café y jugaremos al parche, una festada. Oh, cómo soy cara. Pues ahora cojo el primer avión a Menorca y os vengo a ayudar con la negociación. ¿Qué te parece, Tony? Bene, bene, tutta l'aiuta sarà ben rabuta. Què li ha dit, de puta? Ai, mira, no ho sé. Ok, arrivederci. Ciao, ciao, ciao. Baci a tutti. Ciao, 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 ciao. Oh, Caterina, ma come sei brava. Che lista. Plan Sintron en marcia. Non più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno di torno girano, delle belle turbando al riposo, Narcisetto a dolcino d'amor. Delle belle turbando al riposo, Narcisetto a dolcino d'amor. ¡Buen día, chicuelo! Hola, bon dia. Ay, ¿tú quieres que no te conocía? Som en David, un amic de la Paca. Ai, la paca que se les gasta tu un amic jovenet. Ves a cridar-la, que vinc a per les marraixes de llet. No sé on és. Sí, només m'ha deixat això amb una mica de menjar i de roba, però no sé... Se, pues això serà per a tu, que ja és molt apanyat. Segur que t'ho ha preparat ella de bon matí. I ara estarà collint baix, o què? Em podria deixar un moment el mòbil, sisplau? Eh? Que necessito fer una trucada urgent. Ai, sí que me sa mal, xiquet. És que avui no el duc damunt. Me l'he deixat a l'almacén carregant-se. Però no passis pena, tu pujo al tractor i jo te portaré a l'almacén. I d'allí crides. Sí, vinga. On vas? On vas? Què? Que mira, que n'hi ha que carregar les marraixes. Vinga, ajuda'm un poquet en les lleteres i ara anirem a replegant això. Ai, molt bé. Fes força. Molt bé, xiquet. Socorro! Hauríem d'anar a fer una visiteta d'en Cel. Ai, en Jaume. És com una morsa. No sé, menjar i... No te posis tan maleita, no, Tot sap. Per favor, Hola, I jo la càmera tenc que mirar el micro. No idea. Si se fa així. Mucha maña para remanare. Yo puedo intentar venir, hablo.